on ens trobarem unes cases modernistes que, com les cases senyorials del Passeig del Mar, ens recorden el passat de la vila, quan molts habitants van marxar a Amèrica. Hem arribat a la platja de Sant Pol, destí final del nostre recorregut d'avui. Han estat unes setmanes presentant-vos les vies verdes de Girona, des de Ripoll fins a Sant Feliu de Guíxols, és a dir, dels Pirineus a la Costa Brava. Però no hem acabat encara. Us convidem a que torneu a estar amb nosaltres la setmana vinent quan us farem un resum de les vies verdes de Girona, els seus 135 quilòmetres i tots els usos possibles.